Bon dia. Benvolgudes veïnes, veïns de Vila-real, estimadíssimes confessions de Vila-real, en especial les que han participat de les activitats al voltant d'aquestes jornades. Centre Cristià, l'Església de Filadèlfia, l'Església Ortodoxa Romanesa, la comunitat musulmana i l'Església Catòlica. Senyores regidores i regidors de l'Ajuntament de Vila-real, distingits ponents, honorable senyor president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la nostra literatura té una extensa història i les seues arrels són, per tant, profundes. És innegable que es tracta d'una llengua riquíssima, amb una gran tradició i que està ben viva. La nostra ciutat, a través de l'Ajuntament de Vila-real, treballa en la normalització de tots els àmbits que formen part de la nostra cultura local, sense cap excepció. La Regidoria de Normalització Lingüística, que l'any que ve complirà 25 anys, ha impulsat treballs sobre cuina, esports, indústria, parla col·loquial, administració, literatura, ciència, tecnologia, en fi, sobre absolutament tots els àmbits possibles del coneixement. Ara bé, és innegable també la importància del llenguatge que afecta un dels aspectes més profunds, personals i respectables de les nostres ciutadanes i ciutadans, la seva espiritualitat. És evident que, per a la nostra ciutat, la vida religiosa és fonamental per entendre la seva personalitat i gran part de les seues tradicions. Constatem també que l'evolució social en l'actualitat ha dut Vila-real a reconèixer-se en realitats més plurals i àmplies que fa alguns segles i avui, feliçment, conviuen diverses confessions en pau, harmonia i respecte. Estem orgullosos, per tant, de la tolerància que fins ara és una realitat exemplar a Vila-real. Constatem que l'àmbit espiritual és un aspecte de la vida de la ciutat on el valencià encara és poc present. Això contrasta obertament amb la riquesa de la nostra tradició lingüística i literària en aquest àmbit. Agraïm profundament la col·laboració permanent de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua en tots els aspectes de la vida de Vila-real que hem esmentat. Cal destacar que l'Acadèmia, que dedica cada any a un escriptor o escriptora en la nostra llengua, ha tingut en compte l'aspecte religiós en la celebració dels últims anys. 2009, dedicat a Francesc Eiximenis, 2013, dedicat a Roís de Corella, 2016, dedicat a l'escriptora Sol Isabel de Villena, 2018, dedicat als misteris assumpcionistes, centrant-se especialment en ells, València i Castelló, o l'actual 2019, dedicat a Sant Vicent Ferrer, cabdal per entendre la història i la literatura valenciana i també la del món, i segons la tradició, per fundar una de les més il·lustres i històriques confraries de Setmana Santa a Vila-real, la Puríssima Santa. Fins i tot, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua té una secció específica, la Comissió de Textos Religiosos, presidida per Joan Francesc Mira. Aquesta comissió ha treballat en la traducció i normalització de diversos textos religiosos importants com els de matrimonis, batejos, exèquies, entre altres, que estan disponibles en el web de l'Acadèmia. Cal agrair la disposició, consideració i sensibilitat absoluta que, per tant, l'Acadèmia ha tingut en aquest aspecte amb Vila-real, participant i col·laborant activament en tot moment. Ho sabem a l'Ajuntament i ho han de saber també les nostres ciutadanes i ciutadans i els representants de totes les confessions presents a la localitat que s'hi han implicat. Tampoc hauria estat possible res de tot això sense la col·laboració de la Regidoria de Cultura i Museus encapçalada per Eduardo Pérez, gràcies a la qual tenim disponible l'espai del Museu de la Ciutat, Casa de Polo, per a l'exposició Bíblia i Cultura, que té com a element central la Bíblia valenciana, acompanyada d'altres exemplars traduïts a llengües de quasi tot el món. No vull deixar de banda tampoc la consideració de la regidora Rosario Rollo, que ens ha facilitat aquest espai de la Casa d'Esmondina,
amb tanta història per a la ciutat, per a la realització d'aquestes jornades de traducció i literatura religiosa medieval. Com veieu, aquest esforç és fruit del treball de tothom. La normalització de la nostra llengua és cosa de tots. Per tot això hem fet aquest esforç posant a la vostra disposició, durant el mes en què commemorem la fundació de la ciutat, l'exposició esmentada al Museu Casa de Polo, que pretén despertar la curiositat dels assistents. Igualment, les tècniques de la regidoria han estat en tot moment molt implicades a cuidar de tot fins a l'últim detall, com sempre fan. Vull recordar una vegada més que el treball de la regidoria complirà 25 anys que, com veieu, han donat per a molt en pròxima. Ja sabem que un dels primers esforços del món per a imprimir una Bíblia completa es va fer a les nostres comarques, però també cal recordar que el nostre segle d'or literari i la tradició religiosa van tan units que a vegades es podria dir que són quasi el mateix. Sant Vicent Ferrer, Joan Roís de Corella, Isabel de Villena, Arnau de Vilanova o Francesc Eiximenis, que en la seva majoria, tot i tractar temes religiosos, viatgen arreu d'Europa i, per tant, reconeixem que les mateixes beques Erasmus podrien, per exemple, dur el seu nom. Perquè la nostra tradició que reivindiquem va estar des d'un primer moment oberta al món. Recordem també, per exemple, personatges com Ansel Turmeda, que en valencià, però també en àrab, escriu diversos tractats literaris i apologètics que donen fe de la riquesa també pluriconfessional en la literatura, ja que, com sabem, es va arribar a convertir a l'islam en ple segle XV. Per totes aquestes raons i moltes més que a continuació es comentaran, reconeixem com a necessari aquest últim esforç per a la normalització del valencià del nostre Ajuntament i ens alegrem per la col·laboració i confiança que tothom, amb la mateixa estima per la ciutat, ha invertit. A continuació, dono la paraula a l'honorable president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, el senyor Ramon Ferrer, que ens presentarà els conferenciants Antoni López Quiles, Emili Casanova i Carme Arronis Llopis. Els agraïm igualment la seva presència i les paraules en què il·lustraran a continuació l'esmentada tradició literària religiosa valenciana. No vull deixar d'agrair tampoc la col·laboració de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana i les gestions de la vicedegana de la Facultat de Ciències Humanes i Socials de la Universitat Jaume I, la professora Esther Monzó, gràcies a les quals qui vinga a aquestes conferències té reconegut mig crèdit per la Universitat Jaume I. Vull recordar igualment que el pròxim dissabte, 23 de febrer, a les 11, continuaran aquestes jornades amb un taller sobre la traducció de textos bíblics, impartit per l'expert en filologia hebrea i aramea i en traducció de textos bíblics, Ricardo Moraleja, membre de la Societat Bíblica. Esteu igualment convidats a assistir i participar. Moltes gràcies a totes i tots per la vostra presència. Espero que gaudiu d'aquestes jornades, que les trobeu profitoses i interessants, de la mateixa manera que tots els actes programats per a celebrar els 745 anys de la fundació de la ciutat. Bon dia a tots, autoritats civils, autoritats religioses, en definitiva amics. Després del que acaba de dir Santiago Cortells, la veritat és que avui queda ja molt poc. Probablement sempre té avantatge, ja s'ha dit, D'alguna manera, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua se sent molt orgullosa d'estar avui així present en aquestes jornades, donat que Vila-real i l'Acadèmia no sols tenen un conveni de col·laboració, sinó una col·laboració efectiva i no efectista. I això és interessant perquè hi ha una mútua simbiosi entre uns i altres que ens permet a l'Acadèmia difundir una sèrie de treballs que no tenen per què quedar-se en els calaixos i a l'Ajuntament gaudir d'aixes novetats i d'aixos treballs que s'estan fent. Aquestes jornades no més, ja no són unes quantes les que hem fet així i seguirem fent-ne, per exemple a Sant Vicent també tindrem un cicle de conferències, el qual vol dir que d'alguna manera
l'acadèmia s'està expandint per molts llocs i aquest és un d'ells. És un d'ells, jo diria que privilegiat. Per tant, una vegada més, repetisc, estem així. Avui tenim un cicle de conferències sobre el món religiós, en definitiva, sobre el món medieval, i aquest món tan meravellós, fonamentalment del XV, que els medievalistes molt l'aprecien molt, però que en definitiva crec que és brillant, és molt brillant, on des del diví Ausiàs passant per la Villena, aquest maternal llibre de la Vita Christi, seguint per, no sé, el misògin Pisample de Ruiz de Corella, de Jaume Roig, etc. Tenim ahí tota una varietat per estudiar i crec que ha sigut un moment culmen de la nostra literatura que a poc anem restituint, anem coneixent i anem portant a terme. La mateixa acadèmia té ja alguna que altra publicació dels clàssics nostres. Actualment tenim ja en vistes d'eixir, des de pronte, el Cartoixà, els 4 volums de la traducció tan estranya de Ruiz de Corella, i sobretot està ja en cua també per a publicar el llibre de la Solisada de Villena, el Vita Christi, per Albert Haus, dels grans especialistes que tenim de la literatura religiosa medieval. Per tant, una vegada més, estem ahí intentant que el valencià sigui protagonista d'una sèrie d'actes de cultura i que la nostra llengua, que ha passat en un principi de ser bona per a contar xistes, per acudits, doncs cada dia té més valor, cada dia està a la universitat, cada dia està en tesis doctorals, en definitiva, una llengua romànica d'un valor ple i no per anar sols per ahir parlar a nivell de taverna, a nivell de comentari, de futbol, etc. Per tant, avui incorporem tot un món de la literatura, tot un món medieval a la nostra llengua, que és el valencià preciós, que se parla així en la plana, el millor valencià de tot el país, òbviament, i d'alguna manera avui anem a reflectir. Gràcies. Sense més dilació, passem a la primera conferència presentada per el doctor Emili Casanova. Presentar Emili Casanova és molt difícil. És molt difícil perquè si parlem de 45 minuts per una conferència, pràcticament ens esgotaríem en la presentació. I per tant, no val la pena, si hem vingut a sentir-lo a ell, no sentir-me a mi la presentació. Molt breument, és doctor en Filologia Catalana, professor catedràtic de la Universitat de València, acadèmic de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i especialista, jo diria que en moltes coses. És difícil, però és així. És a dir, domina perfectament el camp de l'onomàstica, tant en la toponímia com en la geografia, en aquest cas totalment en els llibres que ha publicat sobre vida de sants, etc. És un gran dialectòleg, possiblement de lo millor que tenim en el nostre país, en dialectologia, i, curiosament, i no se repetirà en Carme també, a la vegada que és especialista en la cosa medieval i antiga, és un gran especialista en autors moderns. És a dir, ha estudiat el llenguatge, per exemple, ara està supon que quasi acabat, perquè té que publicar-ho enguany sobre Sant Vicent, sobre la llengua de Sant Vicent, i parlaríem de Miquel Pérez i parlaríem d'una sèrie d'autors que han passat. És difícil que no hi hagi un autor o que no hi hagi una obra important que no tingui un treball especialista o especialitat d'Emili Casanova. És difícil. Per tant, així el tenim avui que ens va parlar del llibre de Job. Emili, teus la paraula. Bon dia. Bé, anem a... En primer lloc, donar les gràcies al president de l'Acadèmia per les seues paraules. Ja poden imaginar-se vostès, especialista de tot, curiós en tot i cada vegada menys. Tu sempre intentar ajudar a comprendre, a estimar la llengua, a comprendre els autors que tracta
fa un any seguirem parlant de Jaume dels Furs, la llengua dels Furs, ho dic així. Bé, jo no vaig a emmarcar l'autor, però crec que això ja ho farà en López. El problema que jo pensava que m'hi parlaria primer és que alguna cosa no diu, ho dic jo, però va dir el que jo crec que el que dirà i si després no diu alguna cosa en el debat i crec que ho és interessant, doncs ben més. Per tant, passem directament al que vull dir. Els objectius són presentar-nos lingüísticament la traducció del llibre de Job de l'any 1557, feta per Jeroni Coutes. En segon lloc, comparar-la amb l'edició moderna i veure les diferències amb un exemple, que és una de les còpies que s'ha donat. I després, si hi ha temps, veurem les diferències lingüístiques, això no és de Job, però entre les versions catalana, valenciana, catalana i balear de la Bíblia interconfessional pel que fa també al llibre de Job. Jo al principi pensava que era una cosa només d'una societat de Job, i la real, com són, que volíeu publicar els llibres de Job, per exemple. És que és més ampli, per tant, si veig que ho va bé, doncs podem parlar també de les diferències lingüístiques, perquè al cap i a la fi és una manera de veure la llengua del 16 i la llengua del 20. Com es fa una Bíblia i es fa una adaptació, es fa primer una edició en català, de Catalunya, després es fa una adaptació a València i una altra balear amb la mateixa caixa, que té un gran interès perquè ells poden veure els trets lingüístics, diguem-ne, de l'estàndard característic de cada zona. Per tant, i més està si l'autor, Antoni López, l'autor de l'adaptació a València, és important el primer. Anem al valor lingüístic, per tant no vaig a caracteritzar com. Entrem directament al valor lingüístic. Quin valor lingüístic pot tindre el llibre de Job? Bé, pensem primer de tot que és l'única traducció bíblica arribada entre 1492 i 1832. N'hi havia més? Segurament sí. Per què sabem que n'hi havia més? Per exemple, Fulvió Seriol, en el llibre de Bononia, diu, és la traducció, vist per la traducció que van fer, el llibre de Bononia es va editar en 1996, per Alfonso Magnani, i està en una cara en llatí i a l'altra cara està en castellà. En la lengua de Valencia están todos los capítulos del Evangelio, los que se cantan todo el año por doquier entre el pueblo, traducidos con elegancia y adecuación. Y si no hubieran sido traducidos con fidelidad, jamás habrían permitido a los pontífices e inquisidores hispanos que se imprimieran. Como que son en estos asuntos diligentísimos, muy severos y casi me atrevería a decir que escrupulosos en exceso. Yo mismo he visto y leído las epístolas de San Pablo traducidos en verso hacia mi lengua. Ora en mi lengua, ora en la que llaman castellano. Ejemplos semejantes y claros los pueden encontrar en Italia y en Francia. Y si no se pudieran verter las Sagradas Escrituras en lenguas extrañas, los predicadores actúan muy mal, quienes para adoctrinar al pueblo cristiano interpretan las Sagradas Escrituras en la lengua paterna. Bé, han de pensar vostès que això, ell fa un tractat llarguíssim que era demostrar que és necessari traduir. És necessari traduir les obres que no es poden fiar només que és millor anar directament a les fonts que no fiar-se dels intermediaris. Ell és molt crític en els predicadors. Els predicadors que feien a voltes més riure que diu... Bé, té més cosetes que no... Això ja vol dir que n'hi havia altres textos i que segurament es feia, perquè seguís parlant i que se traduzca si quieres a la lengua hispana y puesto que yo no entré en una polémica con un valenciano que se vierta a vuestra lengua, això ho diu en valencià. Sabes que en vuestra lengua hay una diversidad menor que la italiana. Gritará así pues Cataluña entera que ha sido mal traducida, si os fa el valencià, porque en su opinión encontrarán muchas cosas descuidadas, extranjeras, inadecuadas, completamente ajenas a los legítimos contenidos de la Biblia. Lo mismo dirán Mallorca y Menorca o mismo Ibiza, pero el habla de la lengua de todos estos reinos es común con vosotros, aunque os diferenciéis en algunos extremos en el sonido, en la pronunciación y en la apertura de la boca. Bé, això és molt interessant també des del punt de vista dialectal, ara no m'interessa, però està claríssim que ja en aquella època es pensava que la versió la feia cadascú a la manera de parlar i que podia no ser acceptada per un natural, perquè si no s'haguera cremat tot o s'haguera editat, possiblement tindrien versions de molts llocs, i al dia encara apareixen, igual que va aparèixer el llibre de Job en els papers de la Inquisició. Per tant, té un valor lingüístic únic en aquest sentit, perquè és pràcticament l'únic testimoni o un dels únics testimonis que ens ha arribat.
Per què traduir el llibre de Job? Segurament és un dels més difícils de traduir. Això ja ho diu Jaume Riera en l'edició que va fer l'any 1971, és un dels més difícils, és un dels més rars. I a més és molt estrany que traduïra, això després m'ho diràs, un llibre de l'Antic Testament. Perquè, clar, la Inquisició atacava els llibres de l'Antic Testament. Permeties el Nou Testament, però no els l'Antic. Per tant, ara, em recordo vostès també que Fray Luis de León, 20 anys després, també fa la traducció. Fray Luis de León salva la traducció fent dues traduccions, una més literal i una més lliure en vers. Aquest home només en fa una. És difícil, l'original està en vers. I en vers a voltes és difícil d'entendre. És difícil d'entendre des del punt de vista no lingüístic, des del punt de vista del conceptual, etc. Per tant, té molt de mèrit que fera aquesta traducció. Quin era l'estat de la llengua en 1557? Sabem que l'obra l'ha dit en 1557, és inèdita, era inèdita, està manuscrita, sabem que l'escriu en 1557 per referències externes, perquè diu l'any de la pesta es troba en Alzira, l'any que Alzira va la pesta, per tant suposem que serà 1557. El que està clar és que ha de ser anterior a 1564, perquè mor en 1564, i ell naix en 1518, ell, el que dic, la Inquisició ja ho diu, ja està, els papers de la Inquisició està més o menys l'any 1560, o 60, per tant, més o menys ha de ser 17. Perquè 1557, perquè 57 va molt bé perquè és l'any també de la publicació dels col·loquis de la ciutat de Tortosa, i per tant es pot comparar lingüísticament amb l'altre, i es veu que pràcticament tenen un estil molt semblant, des del punt de vista lingüístic, no de l'estil retòric, etc. Això ja és una altra cosa que no me parla bé. També té interès l'obra perquè és el testimoni de la llengua d'un beneficiat de la selva, que com ell diu en la Inquisició, aquesta que li fa la Inquisició, ho va estudiar tot menys dret. Ell fa el seu currículum i pràcticament ha fet estudis de tot, de medicina, de matemàtiques, de llengua, tot menys dret. I diu, he estudiat totes les coses en la menys dret. Sabem que a banda dels estudis que va fer d'hebreu i tal, també que el seu compte estudiava arameu. També ell en les seves contestacions a la... És un senyor que escriu castellà moltíssim. Per què sabem que escriu castellà? Perquè s'han conservat 14 cartes en castellà als centelles. Per tant, vol dir que el castellà el dominava, com el llatí, etc. Bé, precisament he mirat també, he pensat que era interessant, encara que només podem comentar cosetes pensant en el dia que publiquem l'edició. La notícia que els he donat és l'edició, és una de la pàgina de l'edició que ara la farem. Bé, és interessant el seu... És interessant el seu castellà, de tant en tant no sap com dir-ho en castellà i fa més que en valencià. Podem dir que en el segle XVI, encara que molta gent ja sabia la llengua materna de la forma de la valencià, ell no ho ha dit ja Llagostera, la Llagostera, encara que ell pràcticament sempre a la València és un tio seu, un altre seu que era també mossèn, i notari, revolució que el vist del castellà escriu en castellà però se li escapen moltes paraules, punxar, que quisiera punxar-me porque más tijera, incitar-me, punxar-me, interessant, és el primer testimoni històric de punxar en aquest significat, per exemple. Diu, confinadores de baladrones infructuosos, interessant, confinadores primer no apareix en castellà, és la primera volta que apareix en la història del castellà. No és que apareix en el és que confinar sí que existeix en el diccionari, però confinador no està ni en el ordre ni res, és curiós. I baladrones és la paraula castellana, però també en el segle XVII ja és normal en valencià. No sé si vostès encara viuen al seu poble, si xic és un baladró, i si xic és una baladrona. És una paraula molt bonica per a insultar, és molt mal parlat, etc. Va. Fixeu vostès quina mentalitat tenia ell sobre el castellà que per exemple, està ple de valencianismes, actualment, però ara no val la
Diu, quiso hacerse del travieso, porque me mandase poner l'Evangelio. L'Evangelio posa una exactament igual com en els textos valencians que normalment escriuen clar. Cient, en lloc de cent, testimoni segurament de la pèrdua del grup PNT. La pèrdua que estava vacil·lant inicialment i se fa una correcció. Bé, naturalment, el Lutero, això encara es diu un dia, però anem al plat. Dins de les cartes també trossos en valencià molt bonics. Bona cristiana, jo sóc així, amb aquesta reverent, enviat per a dar-vos remei en persona el que pot pres fer, que té notícia de vostra fatiga. Però digueu-me qui sou i què sàpia qui parla, perquè estàu aquí, en aqueixa donzella. Estàu aquí, en aqueixa donzella. Possiblement és una mostra d'aquí com a segona persona, substituït per ahir, que també utilitza ella ahir, el text, però aquí, la carta d'Eixa, és interessant. Jo estoy en mis 500, això era un típic, un gran sentimental, jo estoy en mis 500, els meus caparrutxos, les meves idees. Bé, passem a veure què pensava ell del valencià. Ho diu en una carta de 1556. Diu, lo de Juan Velasco Bellaco quisiera escribir, y el libro, si no se halla ni piensa que se pueda cobrar, yo me quiero, guardando Dios salud, si sabré traducir algún capítulo o si mandaría, le traduciré todo en lengua valentina, que mal será que no parezca algo y vuestra merced, que tiene facilidad y elegancia, lo podrá convertir en castellano, o lo haré castellano bastardo, y vuestra merced lo enmendará y volverá legítimo. No tenia ell una confiança de fer-ho en castellà, en canvi t'escriu les cartes en castellà, que valencianisme és perquè està molt bé. Digues ara, perquè després veuran vostès que per escriure en valencià té molt de castellanisme. Estaven perdent la consciència possiblement de l'autenticitat lingüística. Bé, fins i tot així, en una de les cartes, on parla de conservador, se li escapa cavalcada en lloc de cavalgada, màscara, diu, el qual danzó en tal dia una baixa que baixó de los cielos a la tierra. Seu 5 seguits, i los seguits són passos. Està en castellà, Seguits són les seguidilles. Estan parlant d'una dansa que es diu la baixa i els seguits que són exactament com les seguidilles. I això ho fa en valencià. Està parlant en castellà. Bé, això només com a mostra perquè es veja que no dominava o es fixava, perquè jo també parlo, si no ho fixes, doncs mescles moltíssimes valencianades en castellà i al revés. Ell li passava exactament així. La traducció, el model de traducció també ens parlarà després, no és prou literal, encara que es fa entenedor, intenta fer-se entenedor i dins de la literalitat de tant en tant utilitza frases més àmplies. Per exemple, que aquí audible freqüente taula, diu el cap me dol d'oir semblants paraules. Està parlant de les gràcies i li escapa. Li ve com el porc la massada, això no està en l'original. O fuig del foc per caure de les brases. I diu, com tradueix ell? Diu ell, notant en aquesta mia obra no haver-me lligat a les paraules i lletra, sinó guardant aquelles així parafràsticament com a propietat, segons el lloc i matèria requeria, haver donat el verdader sentiment d'aquella segons la veritat hebrea, per la qual me paregué més fàcilment se podia interpretar i anar entenent. Doncs bé, la veritat hebrea era una manera de traduir, que ens parlaran després, i se suposava que era una manera de traduir molt digna. Ell, per tant, intenta ser literal, però també no és... vol fer-se entendre, però n'hi ha trossos que no s'entenen massa. Almenys jo no sé prou teologia, no sé prou coneixements, però en general està bé. Bé, ell tradueix, aquí també ens parlaràs, tradueix de l'original hebreu, però l'estudi que s'ha fet fins ara pareix que no, que tradueix directament d'una versió llatina, però no seria estrany que tingués davant també una versió hebrea o armea. Del valor literari també ens parlaran després,
per a mi està bé literàriament. Jaume Riera ha dit que no té valor literari, o que té poc valor literari, encara que per la introducció Jaume Riera, que és l'editor, pensa que és clar, la Sagrada Pràctica també potser és molt literari, però creu que l'obra no és bona literàriament, primer perquè no té prou pràctica de llegir en valencià, en segon lloc perquè en aquell moment la llengua ja estava empobrida, ja no tenia tants mecanismes de producció. Si no lliges les fonts, si no t'alimentes de la llengua, és difícil que la llengua t'hi serà bé. I fins i tot ho compara amb la traducció de Fray Luis de León, que és albanès, el castellà està en l'esplendor, en aquell moment està pujant, el seu d'or, i per tant té molts mecanismes per fer-ho millor. Bé, per tant, anem a passar directament ja al Valor 8. Bé, els he passat un capítol, que haurà pogut passar tot, i m'interessava passar-vos aquest capítol 24, haurà pogut elegir un altre, perquè vegin vostès com pot canviar. Alguns de vostès segur que coneixen l'edició de Jaume Riera. Jaume Riera està fet en prosa. Doncs bé, fixen vostès que la mateixa prosa, si tallem com si fos en parts, en versicles, que serà l'edició, aquesta és una pàgina de l'edició que es prepara, que hauria de ser enguany. No sé, que crec que la Real té molt d'interès també, tothom va oferir de publicar-la així. Bé, fixen vostès com segons capítol 24, com segons nosaltres Déu omnipotent coneix les coses inferiors del subjecte temps, si els que més lo coneixen no veuen vinga compte amb el temps. I ara, troben-se amb els homes que lleven les fites i furten ganado i li donen pastura. Qui llancen a bastonades l'oasa dels povils, qui prenen per seguretat i penyora la boca de viu, qui persegueixen els pobres per les carreres, de manera que han de viure en amagatalls, tots quants són defensos en ciutats. Veu-los com a ferestes, asens i bèsties feres que ixen en el desert per fer son ofici, ataballant i cercant la casa de nou, els quals viuen de furs i rapines i sustenten sus fills. El camp, tot això de l'edició anterior està totalment compacta i per tant la manera de presentar-ho tot t'incita a llegir-ho d'una manera ràpida. Publicat així, encara que no és un ritme perfecte, però més o menys sí que està imitant l'original que és en vers, encara que no sempre coincidís com podem després. Bé, si tenen vostès una pàgina, així ja ho hem fet tot, fixen vostès les notes, que és interessantíssim també i per a un estudi lingüístic és important. Per a un editor, per a un text literari no té importància, fixen vostès tot el treball que feia l'home, que feia Conques. Ell, tot el que està ratllat és la primera escriptura, la primera manera de traduir que va fer l'autor, que després sobre el mateix paper corregia la segona. S'ha deixat, per exemple, la que ell feia la segona, però hi ha de vegades que apareixen paraules molt interessants en la primera que en la segona no estan. I això vostès sí que té molt interès. Com encara això es fan proves, he vist que hi ha un error. Per exemple, forcen els que va en un es vaja. Gràcies a això corregirem amb l'introducció. Bé, aquesta seria la pàgina 24, que és el capítol 24, que darrere també tenen vostès. Fixem vostès, per exemple, darrere, en el número 16 en nota, despollegueren les cases. Ell va escriure despollegueren, derroquen i foraden les cases. El 16, derroquen i foraden les cases en la nit, que en dia assenyalaren i fugen totalment de la llum. Fixen vostès que hi havia posat primer despollegueren les cases. Preciós, paraula novedosa a la història de la llengua. Despollegar. Que pot entendre's de dues maneres, de llevar-li el poll, o també podria ser de polleguera, llevar la polleguera, traure de polleguera, que és trencar, si tires la polleguera d'una porta, la pixes llibres, funciona trencant o amoladares. Per tant, no m'estranyaria que, però si el consiga, això nota que les paraules tatxades també s'han d'estudiar. Fixem vostès, després, el partici es queixa, i ell havia corregit rom,
i trosseig. És a dir, que era un senyor que no va deixar la llengua així com així, la va treballar. Va ser que la Inquisició va agarrar o no tenia perspectives de publicar-ho, igual ho va fer dins del seu cercle. Sap que hi ha el cercle de Centelles, que era un cercle mal vist per l'Església, va perseguit. De fet, a Centelles, la Inquisició va cremar viu. Per tant, no sé si ho sabem, això ja... Però no sap és el tema que hi ha. Bé, fixa't l'última paraula, diu, no és més que podriguer, se pot prendre per podriguer. Des del punt de vista lingüístic és molt important això, perquè la paraula podriguer és un àpax, és la primera volta que apareix en la història, i l'única, un podriguer, no sé si us la coneixen. Podrimener és la paraula, o podrimer. En uns pobles diuen, quin podrimer s'ha fet això, no us la coneixen, i en els clàssics sol aparèixer podrimener, també podrimer, apareixen dos, podrimener més antic i podrimer més antic. Doncs que aparega podriguer, si només tinguem aquesta forma podríem pensar, este home s'ha equivocat, però si vegem que el té tatxat i el torna a posar, això vol dir que era normal per a ell. Per tant, podriguer serà segurament un canvi de sufix eguera, o ceguera, etc. És un sufix que considerava vulgar, però que en un moment determinat ha triomfat. Quina soneguera, quina polseguera, n'hi ha unes que estan en el diccionari com polseguera i altres com soneguera que no estaven en el diccionari. Per tant, fixen vostès que té un gran valor lingüístic. No només perquè és únic, sinó també perquè està de notes. Perquè és un esborrany que per nosaltres pot ser molt útil. Si passem ja a la llengua, perdó, abans de passar. Si vos hem d'anar també al capítol 42 i l'epíleg. El 42 i l'epíleg, més que res l'epíleg està perquè vegin vostès les diferències com les versions canvien. Com les versions canvien. Ja després llegiré també una cosa del 24. Bé, fixa't, veuràs com la part pràcticament, la part de l'epíleg, si miren vostès, pràcticament es segueix, és igual, però naturalment la traducció és distinta. Una festa que ens dona en negre la traducció del segle XX sobre un altre manuscrit, sobre una altra font, i aquesta és una altra font diferent. Diu, estic indignat amb tu i els teus dos amics perquè no heu dit veritat sobre mi. Si la meva indignació i rigor m'ha pujat al nas contra tu i contra els altres dos amics teus per haver parlat raons humanes malament davant mi, no per ignorància, segons un molt cervell jo. Fixen vostès, que és molt més literari la versió del segle XVI que la versió actual, i molt rica. Per això proveïm-vos de 7 oros i 7 muntons. Si diu, ara doncs, preneu 7 vedells i 7 muntons. Això és exacte. Les idees són les mateixes, però l'amplitud encara n'hi ha resialles de la valenciana prosa, encara en aquests textos. No sé si és perquè hi ha molta variàtua, ara veurem alguns casos de variàtua sinònimica. No sé si perquè era llatinista, no sé si perquè encara llegia Corella i companyies, o perquè sigui perquè llatinista, o també per la font que hi va utilitzar, que no queda massa clar, i que Robert Estienne, que tampoc no sé segur, això també ho estaria fent, però això no m'ha dit. Bé, miren vostès, calma, després si volen ho miren, i el mateix passa en el número 24 que els ha vist, que no s'ha fotocopiat, també el mateix. Miren vostès el tema, volen també l'exemple, com els asses salvatges al desert, els pobres ixen de bon matí a la seva feina a buscar el seu aliment. L'adaptació de la vida actual, els versos. I ahir diu, veu-los com a fènix, feréstecs, asens i bèsties feres, variats, feres, asens, que ixen en el desert a fer son ofici, acaballant i cercant, durant molta la variàtua. Fixen vostès que la paraula cercar en el segle XVI comença a perdre's. Buscar comença a substituir. No sé si és perquè pensa ara que encara ja no coneixeran, o al contrari, jo penso que encara cercant a la torna normal ja treballant té un valor nou, i això posa els dos. Que lleven les fites, sí, cercant la casa i roba, els quals viuen de furts i rapines i sostenen. Que sempre és un poc més ampli la versió d'Odessa que la versió de Costa. Bé, ja han vist vostès també, abans de començar ja a parlar concretament
precisament de les aportacions lingüístiques, com és la llengua. En aquest tros ja podem fer de la llengua. Vostès veuran aquí, aquest és un tros des que millor estan des del punt de vista valencià. Però així tot, per molt valencià que sigui tot, fixen vostès que dirà qui furta en ganado i li dones pastura. La ganado no s'ha d'estranyar, ja en castelló precisament és el més antigament es documenta ja al segle XIII, perquè va transformar-se pel vocabulari de la ramaderia. O també en altres textos posa rebanyo, diu, i persegueixen, fixeu vostè, persegueixen penyora en grega, en enya, en castellana, diu asens, homes, que ixen, robo, treballant i cercant la casa i robo. Robo és una paraula que es considerava castellanisme que no apareix ja documentada a la valenciana. En valencià, robo es pot explicar perfectament com a forma valenciana. Robatori, la paraula que diuen que hem de dir, és molt més moderna i és un cultisme. Robo apareix ja des del segle XIV. I aquí, en germànic raubo, la traducció és rob, o robo, però també fixa vostè suro, raubo, robo. En aquests casos, quan hi havia un grup au, es manté, o hi ha dos vocals, es manté la vocal final. Segurament hauria de ser robe, com sure, com more, però després per assimilació es fa moro, suro, robo, com menys. Clar, pareix castellà i automàticament un castellanisme. Des del segle XIV, des que diem robo, és molt estrany eliminar aquesta paraula per robatori, per robatori d'un sufix, etc. Bé, podríem fer això. Diu, en el camp segue el govern i sustentació del poble. Si govern, vostès estaran pensant en el govern. En quina paraula valenciana, en quina accepció de la paraula governar tenim valenciana que només diu València. Ma mare governava molt bé, la governanta, no sé si per tu la real dieu o no, el govern és l'alimentació, la substitució. Una accepció també que ja apareix a la valenciana, però està molt bé. Etcètera. Poden vostès anar mirant-ho i tot, i perquè és una llengua bonica, rica, espigolar per a viure, les almàceres, els pobres treuen l'oli en els trucs d'aquells calcilla en la verema. És valencià, no? Sembla clar, encara es diu tot. I no els donen encara una set d'aigua, una set d'aigua. No sé si coneixen vostè l'expressió de donar una set d'aigua. No ho coneixen? L'expressió set d'aigua és una expressió que apareix a Toni Canals, a Sant Ferrer, i altres clàssics. I després desapareix a la documentació fins al segle XX. I curiosament apareix en espanyol, però és més antiga. O sigui, fins ara, si en potser el diccionari català valencià balear, és més antiga en castellà que en valencià. Tens el castellanisme, no? Ser d'aigua apareix en 14 i apareix a Ciutadans, etc. Ser d'aigua en el castellà, igual que a hora vegada i altres, són paraules que prengueren d'autors valencians en castellà, de València. La ser d'aigua, jo encara el xicotet que la sentia, i s'estan tacant que no dona ni una ser d'aigua. Només que Tomàs de Nova Corrents, etc. Una ser d'aigua, difícil d'explicar una ser d'aigua, però segurament deu ser el llatí siquis, el llatí siquis set, l'instrument que els hem vist per a veure, per matar la set, és li pot donar per metonímia el nom de siquis. I d'ahir ve en francès cicla, so, i en català cicla, ciclone, dona selló, que és la paraula típica per a dir campe, per a dir cotitja, en Lleida diuen selló, selló i sellona, en Vic també fa la sellona, etc. Vol dir que segurament de psiquis, en el sentit de recipient alguna cosa, això és una possibilitat subjectiva. La sedable també podria fer un aset, un as, la manera romana un as, un aset, es pot explicar, però per si la impressió que és més el que mata, és com una tasseta. Nosaltres vegades no dic una sedable, dic una tassa d'aigua, Bé, com veuen vostès, podríem fer una anàlisi de textos a partir d'ahir, però no podem fer tot. El que faré és veure els tres més importants de l'obra perquè vostès situar-nos en 1557 i els comparar. Bé, serem a la fonètica i la comparem a l'actualitat, vegem una gran desorientació ortogràfica.
una representació. Per què? Perquè segurament no té pràctica de llegir, no té pràctica d'escriure. I hem vist que la correspondència d'un senyor d'Oliva escriu en castellà, i segur que no és parlar de pensar, és falta pràctica. I aleshores escriu molt com es pronunciava, no? Per exemple, diré només per una coseta, la S sorda i la S sorda per exemple, les confusions entre la B i la B, moltes, vuelto, en castellà no diferencien entre B i B, el segle XVI, i per tant, no és com fa. Hi ha moltes. Volar, també és veritat que hi ha alguns autors, no sols dir que també la paraula volar escriuen perfectament i volar l'escriuen bé alta. Perquè aquí volar, i en català és molt fàcil que walk i conduït en bé alta. És molt fàcil que hi hagi una dissimulació. Òvila. Possiblement, la paraula volar, que encara diuen per la marina i per els llocs, també, possiblement, o molta, sigui d'alguna manera correcta, o sigui, evolució natural, però si ja considera es fa molt més clar. Batre, és el que vaig. Les NTs no en poso ni una. Dents, si l'home no li sona la T, per què l'ha de posar? El de les dents, pot posar les dents. Ja sabem que tres consonants juntes, la del mig cau, per tant l'home la llengua aquesta. Llavors, aquí utilitza llavors, aleshores no s'utilitzava aleshores, clar. Aleshores, si no es diu la R, no la cosa, això ja passa a la doncs, la K com no sona, doncs la dic, doncs, etc. Això, per tant, hi ha una poca desorientació. Llamp, les terminacions segurament estaven en dubte, llamp, la P no la posa llamp, però s'ha perdut en molts territoris. En aquella època encara s'hi recorda que existia, etc. Confusions de D i T, moltes, avisar, en D, perquè sap que en castellà és en D, en valencià de debò que s'escriu en T, que en D són igual. Coses així. El més interessant de tot, la N l'escriu de 4 maneres. Escriu N a l'espanyola, N-I, N-I i N. El més interessant de tot és la pitjada. Apitxava este senyor en 1557, un senyor de Llucena que viu a Barcelona tota la vida, a València tota la vida apitxava. Crec que sí, encara que és veritat que hi havia més de 100 casos, Sobretot, segur que apitxava la paletada africana sola. Per exemple, no diria passejar, sinó passejar. Vostès diran, en castellà no existia, per tant, otja, que era molt normal del verb oir, otja vostè, ojaus, l'escriu otja. Jazz, fer jazz, anar als jazzos, escriu xassos. En València capital diuen, si ho farà tot jazz. Fins que vaig descobrir que jazz era jazz. Per tant, suposem que sí, pallitjar, etc. Sobretot, perquè ahir podria ser errades de grafia, però clar, quan ja és al revés, reprochar, que escriu en G, antorxa, escriu en J, xiular, escriu en G, xiuler, i xiuler. Això fa pensar que l'home havia perdut totalment ja, com a mínim a l'hora d'escriure, l'apitxament el tenim documentat la primera vegada a final del 15. Del 15 tenim ja alguns testimonis d'apitxament. Però, clar, sempre pot ser d'un senyor concret. Possiblement també. Això mos faria pensar que en València ja era més normal l'apitxament. Una altra cosa és l'apitxament o la confusió de les S's sonores i sordes. Això era més normal ja fins i tot a la València. Fins i tot a la València hi ha molts errors que són ja més per grafia. Ell el que fa és, a banda de la confusió entre la S i la C trencada, les dues S's, la C. Moltes voltes posa C. Però clar, pensem que estava ja en castellà i era capaç de dir regocijo i regocijí. No sabia capaç de dir-ho, però regocijí. Bé, ahí posa algunes paraules castellanes, etc. Regocijo, aguzar, però també paraules valencianes que fins a aquell moment s'havien escrit en C trencada, solars, fas, llaç, es posa en C. Vol dir que ja en aquest tema no
o no sap o no es fixa. Per tant, tenim ahí una gran confusió. I sobretot tenim un xicotet problema que no el tinc resolt, sincerament. Hem de tornar a mirar un manuscrit en una lupa especial o el manuscrit està en males condicions, hi ha molts trossos. Jo tinc una còpia, però s'ha necessari dir 6 de març d'anar a Madrid precisament per acabar que m'ho fixen veure, perquè hi ha casos d'era, per exemple, soterrat, i això es podria explicar, soterrat en l'oficina normal, però negoci per negoci, miserable per miserable, aparellades per aparellades, i això es podria explicar. Pecat per pecat, es podria explicar per l'assimilació de l'ELA, però hi ha algunes que no sentim. És difícil. I a voltes pot ser jo de pensar dues coses. O que no hagis bé, o que no hagis bé en el manuscrit, o que el manuscrit, jo dic, és el que va passar a Jaume Riera. Per tant, el Riera a la seva època estava més claret. Per tant, els textos, els films, es gasten. Però és un tema interessant, perquè això m'ho podria fer també pensar en el tema de les neutralitzacions. No les neutralitzacions orientals, sinó les neutralitzacions, el que Evangeli i altres, que això és més normal, on estaven al segle XVI. Perquè diu incorpora, i el d'incorpora, això era més normal. Les conclusions del prefix ine, això era molt més normal, per tant no hi havia cap problema. Bé, pescador, pescador, màscara, treball per treball, això és més normal, apareix en autors, lleuger és normal, però en canvi resplendeix, però la forma medieval era resplendor, majoritàriament, és dir, resplendor. Tota la part medieval era resplendor, el llatí vulgar, el llatí medieval era resplendor. Resplendor ha sigut una rehabilitació, diguem-ne, etimològica, perquè els catalans no saben distingir de la majestat. Això n'han fet moltes, els valencians que ho saben quasi tot diríem resplendir, un esplendor. Jo sé que no ho sentia resplendor. És interessant el que és. Bé, si anem a la morfologia, hi ha moltes coses de morfologia interessants. El més interessant sempre, clar, vostès diran, això a nosaltres no ens acaba d'interessar, és un defecte. Sempre mires els elements que tinguin més interès des del punt de vista de la història. Per exemple, les velaritzacions. Vostès saben que està molt discutit si s'havia d'acceptar el Puiga, la normativa fins ara s'acceptava només Pulla, sí? Si tenim, ja passaven el 15 tenim algun cas, perquè hi havia algun, però estava Puiga, és molt més normal donar la velarització perquè va avançant fins que va arribar el moment que no podia construir-ho. Però si vas quedar no fer Pulli, per què? Perquè si tens Pulla no pots distingir-ho en altres casos. Són temes interessants. Un altre tema molt interessant és el tema dels implatius. Així estem en un moment perfecte en la història de la llengua. En trobem 11 casos en E i més de 50 en I. És a dir, domina resplendisca, assistix, reverdix, empravix, però al costat d'això trobem interpoleix, segueix, l'altre pista d'un altre, engreixen sense límit. Així tenim dues coses interessants. Per una banda, aquí fins i tot tenim resplendeixca. Ja sabem que hi ha autors que opinen que això de resplendeixca és una qüestió que no existeix mai. Però apareix des del segle XV. Des del segle XV, en els cursos a partir de 1960 és molt normal, és el que hi exemple i altres. Fins i tot l'Ajuntament de València no ho ha determinat com no discutir si havia de ser resplendisca o resplendeixca. En els anys 80 va posar resplendeixca, va rehabilitar resplendeixca. Perquè hi ha autors que pensen que això és una qüestió gràfica. No, resplendeixca va ser l'evolució de l'implatiu. L'implatiu valencià era com el català, resplendeixca. En un moment determinat, com es diu resplendeixca, resplendix, es va canviar la decidència a resplendeixca, perquè la llei era molt automàtica de la tercera posició. I quan es va fer resplendeixca,
aleshores al parlar va veure que hi havia un doblet morfològic, una redundància formal. Eixa, i va canviar i va eliminar la E, perquè la I és la planta vaquilla, etc. Resplendisca i després resplendix. I les últimes que va canviar a través de la història van ser les terceres persones. Són les més utilitzades. Són resplendeix i resplendeix. Precisament tots els casos que s'hi apareixen en ell són terceres persones. Va dins de la lògica evolutiva sense cap. També és interessant trobar com molts verbs que avui són incoatius no antiincoatius. Això és normal també està treballant. Descobreix, es descobreix, en aquell moment encara era descobre, i altres. Bé, també és interessant un tema molt important, el tema del per a què, que és una final. Trobem unes 50 casos de per a què contra 6 o 7 de per què. I també tenim encara casos de per so que, i per so com, que no en formen medievals, per so que, per so com, per tal que, i després per què. Sobretot, que tenim encara de tot. Vol dir que tenia fonts antigues o que encara en el seu món encara es deia per so que? Doncs suposa que tenia fonts antigues, però per l'altra banda també segurament encara en certes classes socials o gent d'informació encara utilitzaven per so que per a causar operació. En aquest sentit és molt interessant també això. Un altre tema molt interessant és el tema del loquí, loquer. És un castellanisme loquer, ara no val la pena discutir-lo, no diu que és un castellanisme, per tant no fa falta discutir-lo. Però els textos mostren així perfectament com està canviant el camp, com està produint-se el camp. Trobem casos de loquí, casos de loquer com a masculí, el que avorreix, lo juí, aquell és lo que el persegueix, lo que ocupa el mineral encara. I fins i tot ja trobem casos del que el que no respecta i acata la persona. I naturalment el cas del que tots. Fins i tot per als que diuen que el que és un castellano, hi ha un cas que va en la línia del que diuen que estan fets que és per dir respon-me al que t'interrogaré. Però això també passava al segle XV i tal. Això només passa en casos de a lo que o de lo que. Que diguem del que, l'article de contracte és fàcil. Per tant, té molt d'interès, com dic, des del punt de vista morfològic, també. L'art davant d'aquell, només davant d'aquell. Davall, la forma valenciana sots, no existia mai en valencià, com saben, sempre és un davall. O valls de, comença, sí, hi ha un cas, hi ha majoria de davall, hi ha un cas de valls dels polos. No sé si utilitza valls de, perquè polos, castellans, o nord, o sud, o realment perquè ja es diu valls de, hi ha altres sectors que utilitzen valls de gaire sempre sense. El sufix ea és molt interessant, sobretot en Castelló, la província de Castelló és molt interessant. Es diuen fotesa, i diuen malesa, i diuen algunes coses que a la resta del país no diem. És interessant perquè té casos en esa i casos en ea. Per a mi l'ea era la forma natural per a ell, segurament, i els casos en esa sempre són paraules que en castellà també és una ara toca estudiar, és una cosa que hem de resoldre, perquè no pot ser que el sufix ea, que és el clàssic de tota la vida, siga un vulgar, i l'esa, que sona a castellà, perdó, has de l'estat, significa que sigui la forma. Jo per a mi d'interesa o d'ingrandesa que sona al castellà. L'altre no sona més natural, la grandea, si ho pronuncies rítmicament no és un vulgarisme, és una grandea, és una cosa que és un temps molt... Sempre acaba en ES, hòmens, àcens, fins i tot dic tenebres, cosa que no s'hi explicaron, o sigui, una analogia, però en un cas determinat diu hòmens. També s'ha de mirar en la lutreta, a veure realment si hi havia una ratlleta allí, perquè ja saben vostès que en els manuscrits no posa l'aire, la ratlleta, i també se fa molt pesant pensar que això és així. Encara no existeixen les combinacions de pronoms personals lila-dona, sinó l'al-dona, com Mallorca, com els majors de Mallorca. L'al-dona, completament directe més indirecte. Per tant, els imperfectes, és interessantíssim. Imperfecte subjuntiu, fins i tot té formes d'imperfecte subjuntiu, en ara era ira, combinat amb els altres, majoria encara és més encatenats, així, callats, és normal, encara en segle XVI, però el que és interessant és que té 4 casos de futur, de llevare, de deixare, aplicare,
És a dir, té la terminació de això serà per la E castellonenca, que també existia a València, fins encara en castellonenca, encara apareix E canta. Serà per això o realment estem així davant del que crec que l'opinió, davant d'un reflex del futur castellà si hauria de durar. No és l'únic text que passa això, també hi ha altres textos de l'època que també posen una E per una A. Tinc la impressió que en aquest cas ells confonen el futur és el nostre perfecte i canvien la E. I és possible que això sigui una de les causes que van fer el triomf de les formes en Araïda contra les formes en Àgidis, que eren les clàssiques, les primeres documentacions de l'Araïda són del 15, feien tot Jaume Pons. Parida si no morida, que més o menys els persos, i això vol dir que està, tenéis a l'Apolosi, vol dir que està allà com està a la pròtesi, vol dir que ja està com castellà. I en castellà és la mateixa, té molt d'interès. Bé, si anem al... Bueno, tu eres, naturalment, això de tu ets, això sempre és tu eres, el demostratiu a los Sánchez Huerta, veureu que havia estat pressió, Sánchez Huerta nos diria, vostès podeu utilitzar estos, però no utilitzeu este que és castellà, això és el que poseu aquest, o poseu una altra cosa, però no poseu este. Doncs bé, ell no té cap este, cap. Sempre el presenta, la primera persona presenta el masculí és aquest, sempre. I en canvi, quan és en femení i en plural, esta, estos, però no passa només en l'autor, passa en altres. Això ens ha de fer, a l'hora de fer un estudi realment ben fet, això ens pot donar pistes que passaven a l'oest. Clar, si vostè en aquell moment no es dia este, es dia este. Esta és clàssic, és bon, etc. Possiblement est era una única síl·laba i segurament, segons un quadre, una síl·laba contra dos dins del sistema morfològic, que és a banda de l'est es pot confondre en altres coses, en aquell moment el verb ser, que ara existia est, no ho sé. És interessant. Bé, si anem al lèxic, en el lèxic hi ha molt de un llibre que té uns 50 pàgines, un poquet, té més, quasi 2.000, molta riquesa. I en canvi vostès aquesta pàgina que és molt rica. No els he triat aquesta per una mica en perquè hi ha moltes i molt més. Sobretot perquè estava sent aire. Bé, així, naturalment, podríem parlar de totes les paraules, però només us recomanaré unes quantes. Per exemple, castellanismes. Vostès diran que està ple de castellanismes. Està ple de castellanismes. Això per què? Esmenusar, pareix que ve del castellà desmenuzar, sin sabor, reparo, ojalá, pelea, desalumbre, peñasco, abrujos, ozar. Ozar apareix en els dos significants. En castellà, de ollar, de Gaudi, el significat valencià, posar, que hauria de previst. Sempre es fixa. La sonar, chosa, la chosa, la cabanya, derramar, desacato, ganado, ganancia, rebaño, rebrojar, rebrujar, gravitar, mando, manto, no nada, resbalar, no posar esbalar, que és un aragonesisme, que apareix en 1495, que existia, posa resbalar, no posa ni genegar, les formes antigues, no posa esbalar, pomo, tosseria, trasquilar. Té interès en algunes paraules, per exemple, la paraula xupar. Xupar, és que un xupar en el sentit de xuclar. És la primera paraula històricament que perquè xupar és l'origen de xuplar-se. Xuplar. O xufar, és una xufa. Si que li pegat una xufa, xufar-se vol dir burlar-se. Doncs bé, apareix també. És també de les primeres documentacions, xufar-se. Encara que apareix en la crònica de Montaner, apareix un xufar-se. No sé si ja existia
certs ambients i no apareix voluntàriament, no apareix progressa, no apareix en aquell moment, per criteri Assange no val la pena seguir-nos ato, fato, que diu per Tortosa, etc. Acarrear, desitjar, desechar, o de rebutjar, desechar, abans rebutjar. La paraula rebutjar no és truendo, desafinar moltíssim. Aconteixer, que encara ho diuen per València, aconteixements. Bé, així la pregunta sempre és com és possible que un senyor utilitzara tant de castellanisme. Hi ha dos tipus de castellanisme. Un que són els castellanismes ocultes, els llatinismes. La paraula profundo, extruendo, decoro, aposento, que ja apareix en textos, l'autor 15, que segurament els agarraven com a paraula culta, un llatinisme més, que també es diu en castellà, perquè no sabien com dir-ho, la paraula de dir aposento no tenia l'estrado, l'estrado és una cosa senyorial. I després estan les paraules que segurament ell sentiria en el seu ambient, no sé si sentiria en Lucena, a sa mare, si sentia la gent de València o per les seves lectures. Suposo que n'hi havia de tot. L'home és un... Per exemple, diu arbre i a dos paraules més diu arboleda. Posar arbreda, però no ho pensaven. Segurament s'havien llegit d'arboleda, conjunt d'arbres, i ja està. Com en un moment determinat es creen les alamedes o els prados. Si estava fet d'àlbers, normalment es diu albereda, com la moda ve de fora, l'alameda, on van tots els nobles, on van els burgeros, alameda. El Prado de Gandia, el Prado de València, que tenim una obra de teatre, de Tàrrega, ja no canvia. I estem en aquesta època en què s'han perdut les forces internes per a fer front. Per tant, tenim cultismes, paraules al costat i després paraules de tradició que molta gent s'estranya però que han sigut sempre. El cordero, la paraula cordero valencià no és més que el castellà o aragonès cordero, que no eliminava molt, que intentàvem eliminar tots, però són paraules que des del segle XIII cuidado, és de les primeres, la primera documentació de cuidado, segurament. Però és que en català, el moment que el verb curar va canviar de significat, el moment que guarir, que no va ser rebutjat per tots els clàssics, va ser substituït per curar, però el significat de curar antigament necessitava una paraula, i no van trobar cap. I com tenien cuidar, va ser molt fàcil agarrar cuidado. Tot el món, així en Catalunya, tot el món diu cuidado. No sabem com dir cura, encara. És una manera de dir-ho. Vaig a contar una anècdota de Fabra perquè no queda després si vol una pregunta. Per tant, castellisme és el que més destaca. Llatinismes n'hi ha, naturalment, però sempre tindrem el dubte si es entra pel castellà o es entra directament. Asseverar, obcecació, inaccessible, corpulència, incrustable, maturitat, súbita, superbo, però superbo ja apareix també en els llatinismes, no? Segurament les dues coses. I possiblement també l'italià en 15, perquè l'italiana té molta força. Bé, fixen vostès que moltes diguem del poble, això és un hominicaco, no sé si vostès diuen, apareix documentat en l'escrit. És l'única documentació històrica de la paraula hominicaco en valencià, fins ara. Ell no diu hominicaco, sinó diu hominicaques. El mateix, fins que refereix és un hominicaques. Quantes paraules hauran existit per dir popularment que no han aparegut mai en els textos escrits? Que diuen sempre... Hi ha coses que es deixes molt què. Bé, després, naturalment, està l'èxit general valencià i català, que és naturalment el més apuntat, com el memòria, com la importància, i després tenim paraules valencianes, en tenim unes quantes, que estan en aquell moment que ho fan, un flar, per exemple, ja per exemple, 15 també, aguardar en el sentit d'esperar, és la primera documentació, manejar-se, mentira, que originalment, apegar en el sentit d'enganxar-se, mentirós, mentira, el rol d'aigua, el rol d'aigua, que és l'aigua va roig, no sé si la seca caballera, a partir de Requena, l'edició del 19 any, no coneixia la paraula, la va canviar, la va posar doll, perquè segurament és una errada.
per no conèixer la paraula valenciana. Un editor no deu canviar mai una cosa que es pugui llegir, encara que sigui una animalada. De no, en tot cas. Per què? Pot desconèixer una cosa que després hi ha un marc de què no la següent edició poden anar on s'equivoca. I és marc de què. Per tant, valencianismes en tenim moltes. Després, primeres datacions, en tenim moltes, molt boniques, molt boniques. Chafar, el primer autor que utilitza Chafar. Chafar jo vaig fer un estudi dient que era un italianisme, no és una onomatopeia, però aquí sí, Chafar, ja és una tarefa sola de onomatopeia. Verdaguer és l'autor que tenim fins ara documentat. Ñafar, no sé si ho coneixem. No? Ñafar es pot dir de dues maneres. Ñafar, nosaltres diguem, els que mengen i fa molt de soroll, ñafa, perquè esclafa, és com si esclafara. I ñafar també vol dir esclafar, així no tens vol dir esclafar. Doncs bé, ñafar ni apareix, cosa que m'ha sorprès, ni apareix en el corde, ni apareix en el diccionari català, no apareix en cap diccionari ñafar, em queda sorprès. Diccionari històric, no hi ha cap diccionari actual. Ñafador, també utilitzen ñafador, molt interessant. Arramblar, el verb arramblar que ell utilitza és la primera documentació, fins ara arramblar només la tenien en Ninot, en el segle XX o sí. És un castellanisme arramblar, clar, en castellà existeix documentat des de la mitjana. Però la Rambla també existeix en català, la Rambla, és una llista, no? Per tant, pot ser castellà o pot ser que sí. Bé, Pesquer, abans hem dit Podriguer, Pesquer també en el nom de Pesquera. Falta l'A, ho tenim la primera documentació de Pesquer. Pesquera sí que la tenim en el 15. Putanyer, és un putanyer, putanyera, diu, la dona putanyera, tampoc registrat en cap diccionari, és interessant. Bramor, quina Bramor, tenim Bram i Bramit, l'altre també apareix Bramit, és Bram, Mugit i Bram, diu un moment determinat. Del bou i el bram. Doncs bé, per amor, no va fer un documental, però això és fàcil, que és els dits, no? Eixondar, una cosa raríssima. En català, en valencià diuen m'he d'esperear de matí m'he d'esperear. I en Catalunya diuen m'ha d'eixondir. Llegim? M'ha d'eixondir, que pot dir desvelar-se. Per cert, hi ha alguns errors per no conèixer prou de valencià. A l'hora de transcriure, escriu bé, però no posa el punter. Per tant, vol dir que pensa desvelar, és desvelar. La forma que va desvelar, això no té explicació. Doncs bé, en un moment determinat, diu que el joc volia eixondar-se. Clar, té tot el significat. Diu eixondar-se o desvelar-se. Tot el significat de desvelar-se, està clar. El nom de eixondar no és en cap diccionari ni res. Se derivarà de somni, de somnidiare, de somnium, és possible, podria donar la tipologia, però també podria vindre d'aquí d'eixondar. El que sí que apareix en el diccionari, en l'avant de la Verdaguer, és d'eixondar, però sense la demo. Bé, no vaig entallar-los més, hi ha castellanismes que no estan mai documentats. La paraula jaco, apareix jaco i trajo, és interessant. En tot cas, jo crec que el jaco d'ací té més pinta de ser xarco, que s'han deixat la o l'editor, o en el manuscrit no es veu, però igual hi ha una relleva, sí que té relleva. És interessant també, a canvi d'això, per exemple, cuallar. Nosaltres digueu, més cuallar, no digueu això? Si en castelló, m'he quedat escuallar. Bé, la primera documentació històrica també té més que esquallar-se és un valencianisme. A l'edat mitjana apareix quallar, només en autors valencians, no apareix escoagular en llatí. No apareix més que en autors valencians, però rara. Coagular, no diu també. En el significat de quedar-se afònic, pasmat, és una cosa de primera documentació d'estació. No sobre esquallar, sinó sobre quallar. El qual vol dir que esquallar, segurament, que era un dels dubtes que teníem a l'hora d'explicar si era d'esquallar, possiblement siga un sufix ex, en altres casos, siga un intensiu de quallar. Baladrejar i baladró, que he dit abans. Matalà, menté, un altre valencianisme. Sabem que és matalà, en Catalunya fan matalàs, i aquest home escriu matalà. Problema, no puc assegurar el 100%, perquè posa el matalà PH. Al posar PH, un senyor humanista, en una època podia estar escrivint una F. Per tant,
no pots fiar. Aquest text no pots utilitzar. Fins que no trobem altre document de l'època, no podem utilitzar. Queda molt bonic, però enconar-se, traucar, s'ha traucat. Ell utilitza traucar i trabucar. I després un altre cas molt bonic també, volia empaliar o embaputxar. I si embaputxar és embaputxar o embabucar. No ho he dit abans en les grafies, perquè les grafies CA i té molta tendència, perquè era normal escriure les grafies CA. No només en posició final, o text, CA, això era normal, sinó també al mig. Però si ja és normal, això ve per la tradició greco-llatina. Però clar, la paraula embaputxar, que hi posa l'H, és que hi volia dir embaputxar o volia dir embabucar. Embabuchar no existeix en aquest significat. Embabucar apareix en el diccionari de Martí Garea en el sentit de fer perdre, enganar, que és el text, o fer perdre la raó. És com embabucar. Seria com embabucar. Hauríem de pensar que és així. Però clar, no pots mai, en un exemple sols, no pots fer una. Bé, és el primer que resol el tema de contemporani. Com adaptar al català contemporani? I l'adapta contemporani. Contemporani és un cultisme. Aquest també és un cultisme contemporani, però és ben adaptat, etc. Revifar, aquesta molt de revifar. Revifar, per exemple, paraula que jo pensava que no era valenciana, no apareix mai en el valencià. I apareix primer en Verdaguer, i apareix així revifar. Revificar, i mofar, que fins ara també era el secundari, que economies, és un castellanisme, però bé, el podem acceptar en valencià perquè ha creat el derivat mofeta. Si en valencià acceptarem les paraules castelleres que han fet derivats, roïdo, roïdet, òbviament també utilitzar roïdo de l'autor, utilitzar el segle XV, no? Bé, traducció, mofa, que sempre faria la raó. És a dir, és una obra riquíssima de materials, i fins i tot tenim així l'origen del vent matacabres. Coneixen vostès el núvol fa matacabres. Em dona l'exemple al Banaixa segurament. L'ofred mata cabres. I mata cabres l'ofred per los vents i l'olicita. I tenim el primer no segurament hi ha una més, perquè aquí ho conec. Testimonis de com en una frase pot néixer una expressió que després crea una paraula composta que acaba de ser un matacabres. Bé, hauran vist vostès com, per damunt, perdonen el desordre, però no puc fer-ho, ho tornarà millor, com és una obra molt rica. Primer, per l'època, perquè és una època que tenim poca cosa, i dos, perquè és una traducció bíblica. I en aquest sentit, la Bíblia sempre s'acosta a un llenguatge entre culte i popular. He fet una comparació en el... no vaig a fer-ho ara, una comparació amb el costum de Tortosa, el llibre de Palapis de la ciutat de Tortosa, i en efecte, és una nota que estan en la mateixa època, no els mateixos, en quantitat de sentiments, però els mateixos castellanismes, la mateixa mentalitat, els mateixos del demostratiu esta, etc. És una nota que era un senyor dels sentiments. I en això, com a conclusió, direm que això que avui està en la llengua molta riquesa lingüística, i per a mi crec que és una bona traducció, espero que després Antoni López, que ha estudiat això, gràcies i perdonen. Bé, hola. I ja ens anem a votar. Era una hora, Pensava parlar menys. ¿Alguna qüestió, no? Contamos la anécdota. De Fabra. És perquè Fabra, pensava que vostè no va acceptar la paraula cuidado. És una de la contrari que vaig estudiar jo en Badalona. Hi havia molta gent, hi havia en Badalona, i anava sempre per aquí proper de les vies. I anava xerrant. I un dia
I un dia anava xerrant, si venia el tramvia i no es parlava, perquè estava molt content. Cura! I anava a ell darrere, que era un miracle. Josep Miracle, cura! Ara! Algo queda de lluitar. Cuidao! I gràcies, això ha passat. Hi ha paraules populars que, encara que no s'accepten en un diccionari, que tampoc no s'accepten, és dificilíssim llevar-ho de la vida. Cuidao, Nico o algunes altres coses dices que no pot. O bueno, per exemple, si vostès saben que Pablo va estar a punt d'acceptar la paraula bueno en el diccionari. Encara és que tot el món en Catalunya dia bueno, encara que es diu. Es que, per exemple, és que esa paraula, la cura, que ara se té com a, per exemple, jo en la regidoria d'Igualtat, la professió d'ama de casa no està ben vista, però lo dels cuidados, i que sí que a més intentem que se trobe un sentit bonic o se valoritze el treball de la casa, i és complicat, perquè quan dic a cura, doncs clar, si dius el cuidar, la gent ho entén més, no? I si vols utilitzar un pelín correcte el llenguatge, doncs a mi me costa molt. Sí, és que és molt difícil. És que la cura era una altra cosa, unes invencibles, és una cosa més... I n'hi ha alguna paraula de la que puguem... Però això tot és inventar. En Catalunya, quan va començar, Pasqual Maragall va fer el programa que estava per tot el dia, curar-se en salut, perquè els diaris el criticaven, guarir. 4 dies va acabar això i tot el món era un curar-se i no fàcil. Hi ha formes que la història es carrega. Totes les formes de Xina homònimes i tal, és difícil mantenir-les, tant a la llengua busca sempre substituts. El problema és que no tenim agilitat suficient, perquè no tenim mitjans suficients, no tenim que no podem canviar. Però no sé si cuidar, però encara una paraula no seria vist. Atenció, però ja no és igual. Si no, les llistes seran... És que l'atenció ja no és el mateix. Molt bé, gràcies per la paciència. Ara tenim, crec que són